tarda a tothom. Ja s'acaba el curs. Ha sigut un plaer compartir-ho amb vosaltres. Jo vull passar de curs i crec que ho mereixo perquè he entregat la feina que en Jaume ha demanat. He participat a classe dintre de les meves possibilitats. També he practicat a casa amb els meus fills. Vull quedar-me amb els meus companys i amb el professor, perquè ho he passat molt bé amb ells. I el Jaume dona les classes molt divertides. Espero que passeu un bon estiu